passa amb unes temperatures a Portugal de 27 i a Espanya de 28. Si anem cap a Itàlia hi haurà una mica de núvols, però a la tarda sortirà el sol, amb unes temperatures de 26 graus, pot variar. A l'oest de Grècia plourà, amb unes temperatures que varien des dels 9 graus fins als 12 graus. Si anem pel sud, hi haurà núvols, però també sortirà el sol. Ja en la frontera que n'hi ha a Rússia, entre Rússia i Croàcia, farà núvols, però també sortirà el sol cap a la casa. I després, per les zones del nord, sortirà el sol. Els explicarem les diverses catàstrofes naturals que han passat en diversos punts del món durant aquestes últimes setmanes. Una de les més comentades ha sigut el terratrèmol a Massachusetts, Estats Units, on podem veure en aquesta foto que ha derribat tot tipus de cases, cotxes, comerços i han mort bastantes persones. Les notícies més comentades en aquestes últimes setmanes ha sigut la inundació a Bolívia.